Benvinguts a una nova sessió en què repassarem l'actualitat econòmica. Com sempre, començarem el nostre recorregut parlant dels successos de mercat. Pel que fa a la renda variable, la reducció de les tensions entre Corea del Nord i Estats Units la setmana passada va fer que els principals índexs globals tinguessin un bon comportament. L'IBEX 35 va tancar sobre els 10.375 punts i l'Standard & Poor's lleugerament per sobre dels 2.500 punts. Sectorialment, hem de destacar el bon comportament del sector banca, tecnologia, autos i distribució. Aquest últim, com ja havíem comentat a l'última sessió, havia patit una forta correcció fruit d'un profit warning que va patir Carrefour. Pel que fa a la renta fixa, les tensions es van notar també, la rebaixa de tensions, es van notar també amb el comportament d'algun, que ja situa la seva rendibilitat TIR en nivells del 0,44%. Per la seva banda, el Treasury, sense grans variacions, sobre el 2,21% aproximadament. Parlant de matèries primes, tot i que hem tornat a dir es rebaixen les tensions, el nivell de l'or encara es situa per sobre dels $1.318 per onça, és una bona notícia, i el petroli continua estant sobre dels $55 barril. Parlant de bancs centrals, hem de parlar de dues intervencions. La primera, del Banc Central d'Anglaterra, que mantenia sense variacions les seves polítiques monetàries, però que reconeixia que una reducció d'estímuls serà properament necessària dintre de la zona britànica. Pel que fa al Banc Central Europeu, el seu governador, el Peter Praet, va fer unes declaracions en les quals demanava prudència i va dir que perquè hi hagi un repunt de la inflació encara són necessàries condicions laxes pel que fa a les polítiques expansives del BCE. Paral·lelament, l'agència d'informació Reuters va fer una enquesta entre un grup d'economistes, entre els quals es va donar l'opinió, la sensació de que era molt probable, sota el seu parer, que es produeix una rebaixa de l'import de les compres mensuals del quantitative easing d'aquí a finals d'any, és a dir, entre 3 i 6 mesos aproximadament era el terme que deia. Parlant de nivell macro, als Estats Units, bones notícies. L'IPC augmentava un 0,40%, fruit de l'increment dels preus dels lloguers i dels carburants. I la inflació, la interanual ja situa sobre el 1,9 i la subjacent sobre l'1,7. Està molt propera a l'objectiu del 2% que té la FED com a mandat. Pel que fa a Europa, bones dades també. Es van conèixer també les dades de la balança comercial, que van ser molt més positives del que s'esperaven, 23,2 bilions d'euros sobre els 21,4 bilions d'euros que esperava el consens, i també es va conèixer el nivell de producció industrial, que va augmentar un 3,2%. Aquesta setmana hem d'estar atents a l'agenda de la FED, amb la qual esperem tindre alguns indicis sobre si realment o no es produirà una pujada de tipus d'aquí a finals d'any. Gràcies per la seva atenció i fins la propera.